Tres forats, quatre campanes. Repic maratenc. Probablement, la plana vallesana segueix generant orgull per racons com aquest. Conreus i romànic guien la sortida d'avui. Fem cap a Marata. Wikivallès. Sortides de proximitat al Vallès Oriental. Aquesta vegada sortim a les franqueses del Vallès i comencem l'escapada a Marata, acostant-nos a l'església de Santa Coloma. I arribem des de la carretera de Cànoves, on agafem el camí vell de Marata. Només l'hem de recórrer 700 metres per trobar-nos amb aquesta obra, situada en un marc immillorable. Marata és el nucli més antic de les franqueses, desenvolupat ja fa més de 1.000 anys entorn de la parròquia. Encara ara, camps i masies abracen l'església romànica. La nau i l'absis corresponen a l'edifici romànic. Posteriorment, s'hi van realitzar transformacions com les capelles laterals, afegides durant els segles XVII i XVIII. Amb tot, l'austeritat del romànic és palpable i convida al recolliment. A més de la imatge de la patrona Santa Coloma, el temple alberga una talla de fusta de la Mare de Déu del Roser del segle XVII. Als anys 70 del segle XX, l'edifici es va restaurar i excavar, fet que va permetre descobrir sota el paviment sitges més antigues que l'església. Santa Coloma s'obre els dies que s'hi celebra missa o s'hi programa un concert. Marata acumula molta història, tot i ser el poble amb menys habitants de les franqueses. Els maratencs han custodiat el territori, que segueix regalant un paisatge agrícola esquitxat de masies precioses que continuen habitades. Com la Torre de Seva, d'origen medieval, rep el nom del seu promotor, Bertran de Seva, que la va construir al segle XIV. L'estructura actual inclou modificacions realitzades durant el segle passat, com els merlets que decoren els murs. La seva torre és una de les fites que ens orienten en aquesta planícia. Està ubicada al mateix camí que ens ha portat a Santa Coloma. Al peu de la carretera de Cànoves, que enfilem de nou per apropar-nos a Corró d'Amunt. A menys de 4 quilòmetres, 5 minuts amb cotxe, sense desviar-nos de la carretera, arribem a l'església de Sant Mamet. Crida l'atenció que dues torres coronin el temple. Una és el campanar, l'altra és un comunidor. Una edificació curiosa que servia per aixoplugar el sacerdot quan realitzava pregàries pel mal temps. Sant Mamet és d'origen romànic, però les reconstruccions posteriors han desdibuixat l'edifici primitiu. La imatge actual correspon a les intervencions efectuades entre els segles XVI i XVIII. L'església va ser cremada i força malmesa durant la Guerra Civil. Sant Mamet depèn del mateix rector que Santa Coloma de Marata i obre els dies que s'hi celebra missa. Sant Mamet presideix el nucli antic de Corró d'Amunt, un altre dels 5 pobles que integren les franqueses, on les activitats agràries es mantenen des d'antic, fixant en el territori aquest patrimoni que suma paisatge i arquitectura rural. És estimulant perdre's pels camins que tramen el municipi, descobrint-los sobre la marxa o seguint itineraris que es poden fer a peu, amb bicicleta o amb cotxe. Aquí la senzillesa és dolçor i mentre se'ns omple l'ànim de bellesa, comprovem com la serenor sovint és a tocar.